Mire, jo no he estat 16 setmanes fugint de les Corts i no li toleré a vostè que diga això. Perquè vostè ahir me conta les seues vacances. Vostè se fan 8 setmanes de vacances? Jo no m'he anat ni una. Vostè se van 8 o 10 setmanes de vacances i me diuen a mi que estic 16 setmanes sense aparèixer. Oiga, per lo menos descontenme les seues vacances, no? Jo aquí, per què no intervé vostè i li fa passar el paperot a este senyor? I me deixen, a veure... Favor, no, favor. Un poco de respeto, es que vostè està... No, vostè està, per favor, vostè no, està interrompent. Per favor, no establisquen un debat. Un debat, per favor, guardem no. El to de tota la comissió, que ha estat molt bé i que espero que si continuï així. Senyora vicepresidenta, continue. És que si vostè parla quan no li toca, pues entonces tenim un problema. No me conten les seues vacances parlamentàries en què jo no vinc així a tindre una sessió de control. Jo he vingut, com dic, dels viatges només n'hi ha coincidit en dos plens, en dos. I en tots els demés m'han tingut vostès al seu abast. I no m'han fet una pregunta ni mitja. Ni una ni mitja. Ni una interpel·lació. Ni una petició de compareixença. La van fer en el mes d'agost. En el mes d'agost. Però quan va començar el setembre ja no. El 20 de juny fan la compareixença perquè vaig al ple a explicar una cosa que jo tenia demanada ja per a explicar en esta comissió. Van tindre possibilitat de convocar esta comissió durant molts mesos. No la van convocar. Home, ja està bé un poquet de rigor. Que vostè és una persona intel·lectualment molt solvent, a la que jo admire moltíssim. I no se poden dir aquestes coses. Perquè vostès tenien possibilitat de convocar esta comissió. Jo podia haver vingut així fa 4 mesos. Abans del mes de juny podia haver vingut així a explicar-me. Però no han volgut vostès, perquè és més bonico, és més bonico, és més bonico, ja, pues mire, és més bonico dir que la vicepresidenta no ve, oiga, com que la vicepresidenta no ve? I demà estaré en el ple i no me faran vostès ninguna pregunta, ni ninguna interpel·lació. I el dimecres passat, l'altre, vaig estar en el ple i no me faran vostès ninguna pregunta, ninguna interpel·lació. Tenia que justet ser el dia que jo estava en Estrasburgo. Vaya por Dios. Home, això és ridícul. Entonces, facin el favor del Brexit, efectivament. Vaig parlar amb la representació permanent d'Espanya davant de la Unió Europea, d'aquest tema. Entre altres coses perquè tenia interès el representant permanent de parlar això amb totes les comunitats autònomes que anarem allí. A Mekenen, efectivament, així n'hi ha ciutats en moltes nacionalitats, no tantes com en Mekenen, ni el número que n'hi ha allí. Però mire, a este senyor el nomenaren el millor alcalde d'Europa, per algo seria, precisament per els seus programes d'integració. Per tant, pues, no sigam, en fi, aldeanos, mira que bé me ve la paraula ara, no sigam aldeanos, que així, clar que n'hi ha per rescatar persones, però vostès saben, igual que jo, que estem en un marc de la Unió Europea i on moltes de les mesures i de les polítiques obligatòries venen d'allí, i si no influïm allí, no tindrem molt a dir. I el Mediterrani d'Europa també tindria algo que dir. I sobretot en una comunitat on hem tingut un govern que va llevar totes les banderes europees de les institucions i va decidir que allò ja no li interessava perquè aquell se donava en compte que això era un saqueo continu. Claro, això era un saqueo continu. I una sinvergonzoneria. I el Banc Europeu d'Inversions ha dit, oiga, primero construyan lo que sus compañeros saquearon y luego ya le daremos más dinero para colegios. Claro, i ara has d'anar allí i te tiren de les orelles. Les primeres voltes que anaven dient de València i torcien el morro. I ja els explicarem, oiga, no, que ja ha canviat el govern, que ara n'hi ha gent decent, que ja no se roba. I aquestes coses hem tingut que explicar-les. És que el primer any ens hem dedicat a això, a explicar per allí que ja no n'hi ha uns lladres al front de la Generalitat. I això pues, s'ha d'explicar. I clar que hem de rescatar persones, però la influència que tenen les decisions en la Unió Europea són molt importants per a poder rescatar o no. El dogma de la estabilitat pressupostària naix d'allí. I allí és on s'ha d'anar a influir. Val? I respecte de pròxims viatges, en principi, en agenda previst, no hi ha. Ara bé, és de veres que dels treballs que hem presentat en aquests viatges se pot col·legir que n'hi hauran altres visites per donar continuïtat al treball que hem encetat. Però de moment, en agenda, ni previsible, així que li puga dir el semestre que ve tal, no hi ha res. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta.